tothom, benvinguts a Carabats Games, em tocarà un mando, estic aquí amb en Neko. Hola. Què? Hola. Vale. Què? Tornem a estar en el distrito de la... Ai no, això no és el distrito, és la... La presó, no? Sí, la presó, això. L'església de l'Alien. Sí. L'octava passajera. Hem decidit que aniríem a inspeccionar una mica a aquestes hores abans d'anar-nos a confrontar la bèstia. Matarem els germans Gasol. Ens fotran tanta canya encara. Aquest és en Pau, el primer. Bé. En Pau. Sí, vam decidir que aquest era en Pau i el de darrere en Marc. Vale. Primer vull matar aquests dos, després vull anar cap a fora i cap a l'esquerra. Va, els porcs, has de venjar-me. Oh. Si no em maten abans, que tot és possible. Tampoc és que no recordo que fossin tan difícils aquests, És a dir, recordo que tenien molta vida. Però no tan xungo. Aquest ja està mig mort. És a dir, és patètic. Veus? En Yamcha ja està mig És mort. patètic, t'ho juro, no sé què... Hòstia santa, tio, és que... Fica el temps. Jo per mi que em és que t'ho veig, pujar la dificultat d'aquest joc. Sí que moria molt, però no tant. I a més ara ja Però tens és que de ben experiència. segur que no tant. I ara ja tens experiència. És que si estem passant les putes ara, què passarà més endavant? No l'hem mirat mai, això? Què dius, tio? Sí. El bebè. Vale. Has de matar un bebè. Un bebè? Ecos? O si em sembla que és en zero. No, un mil i pico. T'has rebentat mitja vida d'una patada. Sí, me'ls he recuperat. Mort! No. Algú li veu la vida? A veure, que algú m'ho expliqui. Algú li veu la vida? Tu li veus la vida? No. Doncs per què està viu? Ja sempre em queixo d'això, jo. O sigui... This is Esparta, t'ha fet un This is Esparta. A veure... Bien, podem pujar l'espada de... No. Ens faltaven 3. Per l'espada de Ludwig. Vale. Però pilla els ecos? A tu t'agrada l'espada de Ludwig Ah, prou bé. Pels enemics petits va prou bé. Doncs serà la teva arma. No em quedo d'aquesta. Pels jefes l'astral, però pels enemics petits? Què? Què collons? Cada cop tenen més atacs màgics. Això que és l'arcano o la lucidez o quina polla és? Allò, una d'acció. Ho veus per l'arcano o la lucidez, no? No, a veure, la lucidez és una partida a alts nivells. Bueno, tenim 23. Això és una merda. Teníem 19 abans. Bueno, 4 de diferència, doncs tant tampoc. A que gasto tots els conocimientos del loco que en tenim 10. Idea. En el plus estic al nivell... Bueno, en tinc 50 i no noto pràcticament la diferència. Ah. En quant a atacs. Bé, ha passat alguna cosa corrent. no era la tia La petita, aquella. sí. Com a... Va, Déu meu. tu pots matar-lo. Vine cap aquí, va. Bé. Rebentada. Què? Pedra, aquest tenia guijarres. Aquest porc estaria bé que el guanyéssim perquè és que dona molta experiència. Però és que és xunguillo de matar el perdó. Xunguillo? Si no has rebentat mitja vida? Sí, però el problema és que si matar aquell no em treu mitja, em treu tota. Sí, a mi em va rebentar un... Ah, 3.600, tampoc. 3.511. L'11 aquest és... Hi havia un altre que em Sí, matava... ja ho sé, però és que aquí hi havia un altre. Hi havia notes. Què fica? Mira, Mira. atenció a la sangre pàl·lida. Això què és? Perquè miris i et foti el porc per darrere, no? Suposo. Per distreure't, cabrons. Volen fer una porcada. Ei. Ei. Aquí he estat viu, Sí. Un xist d'una categoria i nivell. Acudit, sisplau. Xist. Ara és a portar ullera sense vidre i fer com en Núñez. Ai, en Núñez, fer com en Montilla. Exacte. Doncs està bé l'exploració. I l'altre porc? No hi ha res. Doncs a tu no hi ha... Això és una altra zona a la presó? Mira, un Hòstia. ascensor. No, Positiu o operativo, vale. això és per un atajo d'aquests. Atajo. Atajo, una drecera. Tota la correcta, no? Sí. Una drecera. I l'altre olom? Eh? Això és una figura de... No, sí, el que passa és que sento sorolls i no em poso nerviós. A sota. No em recordes que em vaig dir que no m'agradaven els gossos? Doncs Sí. això és la meva puta... un puto malson. 1, 2, 4 en veig, no? O sí? Un, dos... Pots saltar sobre el... Podria Com es saltar. feia saltar? 2 cops a la rodona. Té collons que el joc sigui meu i m'hagis explicat els controls. Clar que sí. Mira, no buscava el Rebentat. porc.
És No això el buscaves seu. el porc? El que em pregunto és on de cony ha vingut. D'allà, No sé d'allà. a sota el pont. Bueno, va. Mates els gasol o passes d'ells? No, no, els mataré. Els mataré. Prefereixo fer-ho, que si no després si tinc molts vials o alguna cosa i he de tornar corrents, És que té 16 putos vials de sang. i no ens en donen aquí, Farmegem una mica o... Bueno, ara a l'hora... Mentre estem aquí explorant, També. Mentre estem explorant? també estem augmentant de nivell. Estem Bueno, farmejant això sí. Però vull dir farmejar pocions. Sí, Però n'he sí. farmejat bastantes per pujar... Per pujar el... I jo quan vaig El entrenar, prioritat. quan vaig entrenar jo també em vaig aconseguir bastantes. Però hem fet- bastant moltes. Però l'altre dia vam fer 5 o 6 lluites seguides, o més. Aquest cop només hem fet la meva que he mort i la teva. Doncs mira, ai va, pensava que quedava més. Tampoc era per Mira. gastar-ne tanta. Bueno, abans ens costava més matar aquests dos. O tu, a mi sempre m'ha costat el mateix. Sembla que a mi me'ls he matat D'on te jo. venia aquella? No la veig. Mira-la. Darrere la columna. No em toquis els ous, que t'estava atacant! T'estava atacant i m'has agafat mentre t'estava atacant! Mala puta! Joder, macho. Sí, sí, sí. Almenys ja té la decència Sí. de quedar-se quieta. Dios. Tu ho has vist, l'estava Sí, sí. atacant i m'ha enganxat al cap mentre jo l'estrada estava caient. On te cony està el porc ara? A baix. Ve de baix, ve de baix. Mira. Com millor he tingut aquí, no? Va, vés-hi primer. Em sembla que no, ja vam anar per allà. Hi havia en gasol petit. Per allà vas a parar a la part baixa de la presó. Hi havia en gasol petit. Va. El porc està mort. Baixem per baix a veure què hi ha. Jo primer vull anar cap aquí. Vull anar a buscar els ecos que m'han matat. Ah, sí, com els tinc el porc. No, estan allà, saps? Ah, sí. Dirigir-lo a l'esquerra. Però com ho has dit? Però com ho has dit? En sèrio? Has vist el forat per on s'ha ficat? Les físiques no... No són per tu, porquet? Però Bueno, almenys ja no hi ha porc. has vist el forat per on s'ha ficat? Per aquest d'aquí no. Per aquí. Entre la columna i la paret. Bueno, entre el fil i la paret. I després tu estàs lluitant contra qualsevol enemic. Què? Hòstia, ho celebra que té els ecos. Però això no ho entenc, abans... És igual, Objecte? no entenc. No entenc què li passa a aquest joc, no sembla que sigui el mateix que em vaig passar una vegada. Perquè això tampoc ho feia. Ah, jo tornaria, 18.000 ecos. No, vull continuar. Per aquests t'aniria bé l'espasa de Ludwig. Bueno, el tio mossegant a l'aire. Jo també atacant a l'aire. El mateix que jo. Us esteu tantejant, no, primer? Sí. Bueno, Vinga, va. és que... Bueno... Aquell ha vingut a morir. Sí. És que a sobre salta en el moment de... Va, queden dos. Per què s'ha deseleccionat? No ho sé, a mi també m'ho fa molt. Amb els jefes em toca amb els pobres. Els jefes per què es mouen? Aquest no s'ha mogut i ho ha fet sol? Poder per la distància? Però, Que hagis donat un pas enrere o alguna cosa? no ho sé. Mira, allà n'hi ha dos. O és un? Dos. És un tio... Sí, però al costat no veu? Que n'hi ha un o dos. Un gos i un altre gasó. I a la dreta hi ha un gos. Sí, aquest ja el tenia controlat. El que no sé si s'ha darrere aquest carro n'hi ha algun o no. Diria que no, però en aquest joc mai se sap. Potser surt un altre porc. Mira, aquí n'hi ha Aquí dos. No, un. Bé. No, ja no tornarà a caure la trampa de ningú. Molta. 21.000 ecos. No moris. Però és la gràcia d'aquest joc, tio. Una mica... Bueno, Una mica? no dic que la gràcia d'aquest joc és... Jo què sé, és a dir, jo què sé, per exemple, quan jugues al Fallout, quan he de... Fallout. Eh? Fallout. Fallout, no es diu? Fallout. Quan vaig lluitar contra algun enemic o vaig a alguna zona nova,
Apreto el botó de guardar, pam, ja està, ja ho puc fer sense total tranquil·litat. Almenys aquí hi ha una mica de, saps, d'emoció d'allò. Però són hòstia, 22.000 ecos! Amb aquest sí que em sembla que... Si em fot una hòstia passo, I me'n torno cap a Vale. guardar. Perquè aquest treu molta vida. Mitja vida d'un... El que estic fent és D'un que Dixie vinc, d'Esparta? vinc A que camp vingui obert. cap aquí. No, vull que hi hauria els gossos mentre estic lluitant. Aquí està, no? Sí. Va, M'han ja pillat. la segona volta. Quina llet aquí. Ja, No, estava controlant aquells gossos. amb els gossos hi ha un objecte. No, encara queda. Ara sí. Objecte. Fragmento de piedra. Jo vull fragmentos gemelos. Bé. Doncs ja han fet aquesta zona. Tonitrus. Tonitrus. És una arma elèctrica. Ah, bé. Porta? No No era aquesta que em deies també. que era la millor del joc? Em pensava, me vaig equivocar. Era la Ludwig. Sí. Bueno, almenys està bé perquè hem explorat una mica, que sempre fem bossos, tio. Bueno, suposo que la gent voldrà veure'ns morir també. De tant en Joder, tant. però si això no fa falta que l'explorem, perquè morim. Però amb un boss és mort quasi segura. Què va? Si fem sempre la primera. Exacte, aquí està el capítol de la bruixa. O la bèstia del clérigo. Hem anat per aquí, abans. Sí, aquí hi havia el porc. Sí, però... Sí, hem anat, hi havia un objecte allà a la cantonada que no me'n recordo què era. Tinc bona memòria, jo. I ara falta anar cap a baix. Però ara, no, ara falta anar cap al Sueño del Cazador. Pujar un nivell i ja està. Aquí Si hem anat. Aquí hem anat. aconsegueixes 6.000 ecos més, podràs pujar els nivells. Aquí hem anat. Aquí. És on hi- Ah, sí, és on hi havia el... Ui, va. No! No, no te'n vagis, no te'n vagis, mala puta. Aquest ens donarà l'objecte Sí. que necessitem. Les gemes gemeles? Ja ho veuràs. Sí, 3. De puta mare, ja puc pujar... Doncs tu, jo me'n vaig explorar una mica més. Si ens deixen. Ah, que sí? I això és... Hòstia. Hòstia, de Mira. puta mare. Doncs... Doncs el tornem sueño. a ser aquí, no? Sí, sí. Uh, Anem al sueño a pujar a nivell i ens tornem a veure aquí. I demà tu explores la part de la dreta. Demà és... Pues curtet, no, de moment, el capítol? No, ja no per fer. Vale? És que últimament hem penjat un capítol de 8 minuts, 10 minutets. Jo seguiria una miqueta més. Bueno. Fem el tall i ens veiem aquí un altre cop. Bueno, doncs a veure... Exploraré jo ara una mica. Provaré les... que aviam si almenys em mates aquests. Per cert, hem pujat un nivell l'arma de... Ai, un nivell. L'arma. Va. Què fa? Què fa? Però no escapis, cabró! No! Ué! Que crac. Està bé, tio, està bé. Bueno, almenys no he gastat pocions. Gràcies, tio. Adiós. També hem comprat 15 pocions. Sí, perquè és que estàvem ja tiesos. Bueno. Ara què collons és? Què t'agrada més, la cançó de Star Wars o la cançó de la marxa imperial? Marxa imperial. Sí? I tant. Mira, no m'han matat. I aquesta no t'ha enganxat. La pregunta és, podràs amb el porc? Mira això, veus? I aquest? Em preparo? No toques. Ui. Zasca. Un altre. Ui. Zasca. La mer. La mer. Cadascú té les seves tàctiques. La mer. Recupero els meus ecos. Em dona... Piedra de sangre. I em diràs tu perquè ara volem piedres de sangre. Ui. I sento algú s'ha molt empenya. Dios. Què li passa? Però ha baixat de dalt cap a baix i normalment ve de baix.
T'he detectat, Bueno, aquest passa les pedres, fa servir màgia. Bueno. Fill de... No. Bueno. T'he tornat... Mira, justícia divina, per un cop he estat a favor del porc. Per un cop li dic, gràcies, Ulan. Mira. No, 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 no. Ja està. Tenim una esbenzida que... Oh, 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 oh. Mira, mira. Sí, ja ho veig. Què vols dir? Que com és que entra? Mira. He pogut amb el puto porc. 3.000 ecos. Què em dona? Què em donava? Vial. Bé, un vial. I ara toca explorar per baix. Te n'he donat dos. Un que quedes tu i l'altre que se'n va a la caixa. Vale. Ai, no. Aquí huele a peste, Aquí em vindrà de tot arreu. Va, primer mira a la dreta. Vale, aquí no hi ha ningú. Per tant només hi ha aquests gossos, de moment. Que hi ha dos gossos, no? Hòstia, no l'havia vist el de baix. En sèrio? No, pensava que era... Em faran aquí un bucar que començarà aquí a El que faria seria, enfoca primer el gos. No, no. Això ho deixo. Ah, vale, no hi ha sortida. No, pues... Fes-me cas. Torna al mig. Torna al mig. Espera, espera, espera. Tinc ja... tinc... Vale. Ho perdràs, no? Vale, aquí hi ha unes escales que van a una porta tancada, no puc esquivar. Bueno. Tant hòstia i... Ah, que fàcil que és això. I aquí hi ha... Vale, conocimiento del loco. Loco. Tot serà locos? Segurament. Sí. Jo no vull gastar això perquè si mai fa falta lucidez per alguna cosa... Bien, oye! No, pot ser una merda, t'ho dic ara. Si mai fa falta lucidez, Sí. hi ha uns bitxos que la roben, Vale. saps? I per això no em vull gastar. Què estàs fent? Ah, A veure, què m'han donat? no hi havia el Jaume de Caputxa Negra? Jo t'ho he dit, és una merda, les... El tondo negre de Jargul. Jahargul. No val la pena. Em recorda? Nazgul. Nazgul. Jo t'ho vaig dir, aquest joc el problema que té és que té poca varietat d'armes i d'equipacions. El portón está firmemente cerrado. Per què m'ho pensava? Por darrere. Cap a la dreta, vale. Ah, bueno, sí. Aquí hi ha un objecte. Sangre fria de nivell 8. Sí. Bueno, de nivell 8. Jo n'he tingut que em donen, em sembla que eren 20.000 o 40.000 o... Vale. Pues aquí no hi ha sortida, hem d'anar per als gossos a dalt. Vale. Suposo que més endavant, quan guanyem algun boss, ens donarà la clau per Sí. accedir aquí. Què? Sí, que s'ha mogut alguna cosa. Sí, sabia això que et semblava... Bueno, bé. Doncs en aquesta zona només ens queda guanyar la bèstia de Parlo. Parlo. I a l'altre porc. Vas lluitar contra l'altre porc? Sí, és el que toca ara. Bueno, però no està per aquí, on hi ha la bèstia? El porc és sense el tenir per faltar un dia. No puc fer alguna per matar-lo des d'aquí dalt? No. Si pots fer una cosa, si em dones 20 euros, Sí? em compro l'expansió i hi ha un arc. Però m'has de donar 20 pavos. Què et sembla? Mira, ja estan aquí tots cambojos. Ho deixem aquí? I demà a veure, veiem què passa. Ah, sí. Doncs ho deixem aquí. Queda un porc, gossos aquí estan com bojos, i la solució al capítol de demà. Apostes, jo dic que mor. Jo dic que també mor. Joder, tio. Sí, no. Vale, jo dic que sobrevisc. Si algú vol apostar a algú, un comentari baix serà benvingut. Adéu. Adéu.